Molt bé, doncs ja em contaràs, ja els ho explicarem. Ara, de moment, el que volem és ensenyar-los un espai luxós. És immens. Als anys 50 era la seu de la Companyia General de Tabacs de Filipines, situat a un dels carrers més trepitjats de la ciutat de Barcelona. Avui és un hotel magnífic, que es diu 1898. I per què, Chantal? Doncs es diu 1898 perquè, com tu has dit, aquest edifici que estem aquí era l'antiga Companyia de Tabacs de Filipines i 1898 va ser l'any en què es va independitzar Filipines i per això han volgut recuperar aquest nom. Jo deixo al Ricard, que l'hem vist abans, vaig a veure la directora i et deixo treballar, ja no et molesto més, vale? Bona tarda. Gràcies, Doncs, com us dèiem, es diu 1898 per la independència de Filipines i hem de dir que l'edifici conserva bona part de com era la companyia de tabac que estava situada aquí, enmig de la Rambla de Barcelona. Heu conservat realment aquesta part originària tal com era? Sí, des de l'entrada de les Rambles fins a la zona d'allà és la mateixa que hi havia a l'època de l'antiga Companyia de Tabacs de Filipines i l'únic que hem fet ha sigut restaurar-la. O sigui, per exemple, aquest marbre que estem trepitjant aquí mateix és del 1890? Sí, és l'original, sí. El marbre, també a les làmperes, el cel obert, totes les columnes, tot és exactament igual com estava. I tota aquesta rehabilitació quant de temps us ha costat? Tota l'obra ha sigut 3 anys i rehabilitar-lo 2 anys, el que és aquesta zona. Molt bé. Hem de dir que aquest hotel, que és de 4 estrelles superior, és molt especial també per la seva història i sobretot està relacionada amb el poeta Jaime Gil de Biedma. Per què? Doncs perquè ell va ser secretari general de la Companyia de Tabacs de Filipines i té molt a veure aquest hotel perquè em sembla que a dalt es conserven despatxos especials, oi? Sí, aquí sobre, dintre de la zona que s'ha restaurat, hi ha 7 despatxos, antics despatxos dels directors de Tabacs de Filipines. Un d'ells era del senyor Gil de Biedma i també hi havia l'antic directiu, el president de la companyia, el senyor Meller. Doncs estan iguals, s'han restaurat i tenen xemeneia pròpia i el que és la fusta se manté de l'època de les colònies. I ara la que estem, aquesta seria la part nova de l'hotel, que veiem que també està relacionat amb les Filipines, amb aquestes fotografies que veiem, no? Sí, tot l'hotel està ple de fotografies de la Maria Espeus, són fetes a Filipines, es va enviar a la Maria a Filipines a fer les fotografies i són de diferents llocs d'allà de les illes. Veig música en viu també? Tots els dies hi ha música en viu? Un dia a la setmana tenim música en viu. Molt bé. I hem de dir que també la decoració, heu respectat sobretot que fos una decoració colonial. Sí, hem intentat adaptar-la amb el que és tot l'envoltori de l'edifici i la Rosa Rosselló ho ha lograt bastant. Hem de dir que aquest hotel té 2 plantes, una que s'entra per la Rambla aquí darrere, que la tenim aquí darrere, i l'altra per Pintor Fortuny. I com us dèiem, és un hotel amb 9 plantes, 169 habitacions. Hi ha una habitació de luxe en la que sé que hi ha moltes coses que costa 1.500 euros. Sí, és una habitació que està a la 5a planta. Un moment, que la Maripau ens vol dir una cosa. Digue'm, Maripau. Només volia fer un comentari, donat que era la seu d'una companyia de tabacs, em pregunto si aquest és un espai lliure de fum o no. Ara. Home, això hem de preguntar si és un espai lliure de fum. Em sembla que abans he vist algú fumant. Ens pregunta el Maripau si aquí es pot fumar o no. Entre l'hotel no es pot fumar, ni al restaurant ni al bar. No es pot fumar? No. Té que veure amb que fos la companyia de tabac de Filipines o no? No, ens hem adaptat a la llei actual. I hem decidit en principi no fer zona perfumadors. O sigui que els clients han d'anar fora. Sí. Molt bé. Anem veient aquest hall d'entrada, que com us dèiem, doncs aquí darrere tenim la sortida a Pintor Fortuny i, per exemple, aquí molta gent, ara veiem molts clients prenent el té en aquest hotel de 4 estrelles superior que està situat aquí a la Rambla de Barcelona. Hem de dir que des de l'octubre hi és i que al maig es preveu una inauguració important. I si et sembla, Maripau, pujo uns pisos més amunt i en la pròxima connexió t'ensenyo aquesta habitació de luxe que costa 1.500 euros. La volem veure, i tant, que sí.